grup Los Sencillos de la comarca van presentar a la premsa local el seu nou treball discogràfic, un disc que es diu Seres Positivos. Seres Positivos és el nom del nou LP de Los Sencillos de l'Ametlla del Vallès. Després del disc En Casa de Nadie, editat l'any 92, i d'un estiu olímpic ple d'actuacions, Los Sencillos han dedicat un any a l'elaboració d'aquest nou treball. Fa 15 dies, el grup va convocar els mitjans de comunicació de la comarca a una roda de premsa a la Fonda d'Europa de Granollers, per tal de presentar el disc abans de l'acte oficial que es farà a Madrid. Segons els membres del grup, Seres Positivos és el disc definitiu que acaba de dibuixar a Los Sencillos com a banda. Els temes del disc, d'acord amb el títol, reflexen una filosofia optimista, humana i reivindica la unió i l'amistat entre la gent jove. Les cançons són ballables i divertides amb un treball intens de la base rítmica que barreja l'acid jazz, el punk i el rock. Sí, sí, el disc a part d'aquestes tres, fins a 10 que n'hi ha, podríem dir que el treball molt important l'han tingut el Marià i l'Albert a l'hora de treballar la base rítmica, no? És un disc que està molt ben assentat a la base rítmica, amb això, acid jazz, funk, dance i potser tocs de rock de tota la vida, però sobretot amb unes bateries i uns baixos molt, molt ballables. El nostre objectiu és això, no? Que el concert sigui des de principi a final pues un ball, no? tota l'estona. Ens agrada la música de ball de qualitat, i ens agrada el pop, i ens agrada la salsa, i tot això creiem que ho podem unir-ho. Tenim el gran avantatge envers els grups anglesos de que som molt més calents que ells i que tot el que toca el latín, la rumba fins i tot, ho tenim molt més a la mà i sabem una mica més com treballar-lo. Això també és música de ball, no? Evidentment, sí. Evidentment, i és el que volem intentar de colar una mica, no? Tot el que puguin ser músiques ballables i sobretot molt happy, molt, molt divertit. Per la promoció del disc, Los Sencillos han previst iniciar una gira al gener per sales petites de l'estat espanyol i l'edició dels Gun Singles, el primer dels quals serà La misma canción. La misma canción, ya estamos. La misma canción.